Cursos gratuïts per a autònoms i emprenedors. En primer lloc, Grupo FEMSA oferta cursos subvencionats pel Ministeri de Treball i Economia Social. És una formació online dirigida a treballadors i autònoms. També disposa de cursos gratuïts per al sector del comerç. La UNED, Universitat Nacional d'Educació a Distància, ens apropa cursos d'idiomes i competències bàsiques. Adecco Group disposa de més de 70 cursos gratuïts sobre desenvolupament de negoci, lideratge positiu, gestió i equips, habilitats personals, productivitat, idiomes, benestar i seguretat. A través de la pàgina de Fórmate podeu accedir a cursos gratuïts per a autònoms, empleats i treballadors en ERTE. Sols cal marcar el sector de l'empresa i seleccionar el curs. Càmera València posa a la vostra disposició webinars de recursos humans, TICs i digitalització, direcció, organització i persones, entre molts altres. També compteu amb les plataformes SAPS GVA i Google Activate que explicarem al vídeo anterior.